Ahora, Pepito, ¿está grabando? ¿Está grabando? Hola, mi hermano. Una vez plato, che. Alicia, Alicia, tiene ya sitio, ¿verdad? Sí, la chaqueta y todo. Pero no puedes tomar. Montserrat Laura San Juan. Real Carmen Ocaña. Alandes. De Sumacárcel, Joaquín Crespí. De la Pobla Llarga, Rafa. De bona gent, de bones persones, de bones dones i de bons homes, que el que volen és treballar per el seu poble, per a fer possible que el seu poble siga sempre millor. Sou d'exemple per al president de la Generalitat. Treballa per el seu poble. Paco Camps, el vostre president, treballa tots els dies per la nostra per fer possible que el nostre territori i que la nostra gent es convertisca en lo millor d'Espanya i en lo millor del món. És una qüestió visceral, interna, personal de cada un de nosaltres per a fer possible lo que nosaltres volem, ser els millors. Y estos días de campaña electoral fonamentalment és el que tenim que transmetre als nostres conciutadans. Sense divisions, sense separar els majors i els joves, sense pensar si el poble és per a uns o un altre, sense pensar si un barri és millor que l'altre barri, unint, cohesionant i fer possible que el millor ocorrisca en el seu poble. Això és la Comunitat Valenciana.